Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui ens acompanya al nostre plató el reconegut escriptor i periodista Vicenç Villatoro. Sí, fa uns dies va deixar la direcció de l'Institut Ramon Llull per centrar-se en la literatura. Així doncs, comencem. Comencem. Doncs és el moment de saludar el nostre convidat a l'Entre 3, el senyor Vicenç Villatoro, benvingut. Moltes gràcies. Gràcies per ser avui aquí. Ja sap que sempre en els nostres convidats els hi fem escollir el color, el toc de color del nostre plató. Vostè ha escollit aquest blau tubet, en dèiem, mentre fèiem tubet, les proves. Per què, exactament? Per tubet, és a dir, m'agraden els colors tènues, m'agraden els colors així una mica pastelats, m'agrada aquesta cosa del ràfols casamada, eh? I els blaus són molt de ràfols casamada, m'agraden els blaus. I, si se'm permet criticar una miqueta i sense començar sent antipàtic, no m'acaben d'agradar els platós negres. I sort que avui vinc amb una americana clareta, perquè és habitual que un senyor, un gran, vagi amb americanes fosques, i llavors sembla que el cap... Vagi sol. Sí, que hagi desenganxat de res. I, per tant, he preferit una cosa que em trameti llum. Per tant, els astres s'han confabulat, americana clareta ens ha ajudat a que no es vegi doncs, aquest plató tan negre, però el toc de color, aquest blau, com dèiem, tubet. També demanem als nostres convidats que ens portin un objecte ja més personal, que formi part doncs, tant de la carrera professional com de la part personal, com dèiem. Què ens ha portat, senyor Villatoro? M'ha gustat molt poc portar-lo perquè jo porto sempre a sobre. Ah, fantàstic. Però, a més, era un acte de voluntat. Porto una llibreta. A casa n'hi ha piles, perquè quan escric un llibre de narrativa, compro dues llibretes que siguin diferents però que tinguin un aire de família entre elles. Molt sovint són llibretes escolars. Són dues, una perquè jo escric a mà les novel·les i per tant les escric en una llibreta. Però la segona perquè una va per la literatura i pel text, però l'altra va pel que podríem anomenar-ne la documentació. I és una llibreta que és plena de fotografies, de mapes, d'esquemes, d'anotacions tècniques, que són les que em permeten després escriure més o menys seguit el text. Ara estic escrivint un llibre i aquesta és la llibreta de documentació del llibre. I és molt més maca que l'altra, perquè l'altra només hi ha lletres. I aquesta hi ha coloraines, perquè llavors sé a quin tros va vinculada a cada una de les anotacions. Hi ha fotografies. Per tant, és com un altre llibre, o el primer llibre, o les beceroles, no? Sí, normalment és una cosa de pur efecte intern, diguem-ne. Sobretot en imatges, necessito imatges. Però en aquest cas pot passar una altra cosa, que és, com l'he ensenyat als editors i l'he ensenyat a alguns crítics i els ha agradat la llibreta, diuen, escolta, per què en això que fas no hi poses aquestes fotografies? Perquè, i això té precedents literaris de gran prestigi, des de Sèbal fins a Mendel, i probablement algunes de les fotos que hi ha aquí escanejades aniran en el llibre en el que estic treballant. I això porta sempre a sobre. Sí, perquè diguem-ne, pots descobrir una cosa que et serà útil, sigui informativa o sigui una idea, en qualsevol instant, i jo tendeixo a treballar, potser per l'experiència periodística, puc treballar en gairebé qualsevol espai. Per tant, puc treballar en un bar, puc treballar en una biblioteca, puc treballar a casa o puc treballar en un lloc on hi hagi... Perdre això ja seria un disgust sumum. Ostres, no vull ni imaginar-ho. Guardem-la, aquí està ben guardada. Sí, deixem el nostre objecte aquí, després ja farem, si ens ho permet el senyor Villatoro, una mica el tafaner d'aquesta nova novel·la que està escrivint, però entrem ja, perquè hem de tocar molts pals en aquest sentit. Ara tocaria una mica presentar el personatge, presentar Vicenç Villatoro, però com que només tenim 25 minuts d'entrevista i no s'acabaria mai, anirem fent. Sí que podem dir que tota la seva vida professional ha anat combinant literatura, periodisme i també una mica de política, sempre combinant dues o fins i tot les tres vessants. Anem per això pel més recent. Vostè el dia 3 d'octubre deixa la direcció de l'Institut Ramon Llull després de 2 anys en aquest càrrec. Per què ho deixem només 2 anys? Fonamentalment, gairebé exclusivament per la necessitat vital de dur a terme aquest projecte literari. Hi ha projectes literaris que per la seva naturalesa són ajornables. Escolta, això ho faré quan tingui 70 anys, ho faré 70 anys. Però hi ha alguns, aquest és un cas, que perquè tenen vincles amb la memòria, o amb la memòria col·lectiva, o amb la memòria familiar, t'adones que el temps els hi va en contra.
que d'aquí 3 anys hi haurà testimonis que em són necessaris que seran inaccessibles. I a més que diguem-ne, alguns dels destinataris naturals de la novel·la o del llibre o del que acabi sent, que no sabem bé què és, diguem-ne, aquest és el millor moment perquè els arribi. Per tant, aquesta raó estrictament biogràfica. I hi ha un en segon terme, molt en segon terme, que és quan estàs en un càrrec públic, i el Llull ara té unes característiques, fa un any en tenia unes diferents perquè hi havia el govern balear a dintre, i per tant encara era més complicat de gestionar en aquest sentit. Quan estàs en un càrrec públic, quan tu dius una cosa, l'està dient el teu càrrec. I per tant, segons com, compromets no tu mateix, sinó uns altres que no tenen per què ser compromesos. Per tant, què acabes fent si vols dir coses en l'àmbit públic, en l'àmbit periodístic? Escolti, jo parlo en primera persona al singular. El que jo dic només ho dic jo. No ho diu ni el Llull, ni el govern de Catalunya, ni un partit, ni ningú, ho dic jo. I per tant, puc dir el que em doni la gana sense l'efecte perniciós de comprometre tercers. I com jo crec que el 2014 serà un any per dir-hi coses, prefereixo dir-la sense motxilla, per dir-ho així. Molt bé, encara seguim amb el Llull. L'Institut va néixer fa 11 anys. 10 anys. O 10 11 anys, amb l'objectiu de promoure a l'exterior, difondre la cultura catalana. El País Valencià no hi ha estat mai, el govern balear, ara ho deia, ha marxat fa no res. Amb aquestes dues absències, aquesta missió no queda una mica coixa? Sí, el Llull jo crec que neix amb dos objectius diferents. Un és relacionar els territoris de parla catalana, i l'altre és projectar a l'exterior la cultura catalana. Jo crec que l'objectiu de projecció exterior s'ha complert d'una manera plena i plena. Tot és millorable i tot és empitjorable, però s'ha complert d'una manera satisfactòria. Som a Venècia, hem estat a Frankfurt, aquest any que ve estarem a Göteborg. Hi ha coses... No, ha anat bé, això. Ara, l'altre objectiu, l'objectiu de relligament dels territoris de parla catalana, aquest no s'ha complert d'una manera, no, de cap manera, ni satisfactòria o no. Balears entra i surt, és a dir, ha entrat dues vegades i ha sortit dues vegades, i per tant ara és fora. València no ha entrat mai, però per contra, per exemple, l'Institut Ramon Llull té molt bona relació amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Fixeu-vos una cosa... que no se sap poc, i com tot és a vegades tan pessimista, alguna optimista va bé. Sempre. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institut Ramon Llull paguen juntament una part dels lectorats de llengua catalana a Turí, a Amiens i a Cambridge. Aquests estudis se'n diuen estudis de llengua catalana en les seves universitats. No tindria cap sentit que valencians i catalans paguéssim una cosa junts si no estiguéssim d'acord que és la mateixa llengua. I ho fem d'una manera natural. Jo parlo encara en primera persona al plural com si fos del Llull, però és que fa 4 dies, vull dir que no he canviat el xip. Hi ha aquest joc, hi ha unes possibilitats, hi ha unes relacions. En aquests moments les relacions amb València són una mica més desglaçades que les de les Balears. I jo crec que en el cas balear és obvi i gairebé ho podria demostrar, i ho he dit així en el Senat, vull dir que la causa de la ruptura no és la insatisfacció per com ho fèiem. La causa de la ruptura és la dinàmica política, estrictament la dinàmica política, perquè més aviat tant el govern balear com el món cultural balear estava satisfet amb com anàvem al Llull. Deixem per un moment el Llull i anem a fer el tafaner, si ens ho permet el senyor Villatorra. He deixat aquesta funció, aquest càrrec, per poder-me dedicar a aquest projecte que requeria aquesta temporalitat. Okay. Quin és aquest projecte? Sí. Hi ha gent que té manies en parlar dels... No dir-ho, clar. Jo no en tinc gaires. Va. Una miqueta, però no gaires. Però hi ha gent que no explica les coses quan les està fent. Però bueno, va. Tastet. No, a veure, estic escrivint des de fa 7 anys, però d'una manera discontínua, la resposta literària a una pregunta familiar, però jo crec que és una pregunta que va més enllà de la família. El meu avi, Vicente Villatoro Porcel, va arribar a Terrassa l'any 1950 amb 60 anys. Ell venia d'un poble de Còrdoba que es diu Castro del Río. La meva pregunta és per què una persona se'n va de casa? És una pregunta universal, i que serveix per Can Anglada d'avui, de fa 20 anys, i pels catalans que s'anaven a Cuba. Per què algú se'n va de casa? Però, segon, hi ha... És a dir, resposta, cadascú se'n pot anar per una cosa diferent, i per tant no hi ha una causa universal. Per tant, qualsevol causa és tan bona com qualsevol altra, perquè no n'hi ha una de tothom.
Segona, perquè se'n va algú amb 60 anys, que és molt gran. Llavors, dius, la resposta d'aquesta pregunta no és normalment una decisió sobtada que has pres la nit abans de marxar. La resposta d'aquesta pregunta és una vida. Llavors, vaig a fer la vida del meu avi per respondre a la pregunta de per què va marxar. I m'adono, a l'hora de donar-hi voltes, que en aquesta decisió d'anar-se'n... Sí. Després hi ha una altra, que és la pregunta sobre la decisió de venir. Per què se'n va d'un lloc, però també per què ve a un altre. Clar. Però anem només per la primera. A la seva generació és tan important la guerra com la gana. És a dir, la causa econòmica és important, però la causa central és la vivència de la guerra i de la postguerra, que converteix en pràcticament inevitable, impossible d'evitar el lloc on es passen totes aquelles coses. El meu avi havia estat condemnat a mort, li va ser commutada la pena, va passar molts anys a la presó de Burgos, res molt excepcional en aquella època. Malauradament, sí, sí. Però jo crec que això explica més la migració a Catalunya que la estricta conjuntura econòmica. I, ostres, tu allà ens guanyarem més bé la vida. Sí, sí, però sobretot estarem en un altre lloc. I potser jo ja no, però els meus fills podran recomençar, el meu pare arriba amb 20 anys, i els meus nens ja seran una altra cosa. Jo crec que això, que... i estic en això, vaja, tant, i estic tot el sant. Ara entenem també les fotografies i aquest periscopi constant, no?, a qualsevol però inèrcia que percebis. Absolutament, però també jo crec que és l'explicació dels calendaris personals. Clar. Això es pot assurar sempre, però la gent que hi era als anys 40 va desapareixent. Els testimonis directes de la primera postguerra a Castro o dels moments de l'arribada a Terrassa es van perdent amb els anys. Per tant, no pots dir no, això ho farem d'aquí 20 anys. No, si ho fas d'aquí 20 anys només ho faràs amb papers. Que en tinc molts, però si ho fas ara és amb papers i amb records. Amb els records. Per tant, un retrat, com dèiem, social, però a partir d'una experiència. No és la primera vegada que té un toc biogràfic. Ara em ve al cap Moon River, per exemple, tot i que són temàtiques i vivències completament diferents, però s'hi sent còmode amb aquesta exposició una mica de la intimitat, no?, del propi autor. Veure, jo crec que això és concepció de la literatura. Jo, en la meva concepció de la literatura i la vida van barrejades. És a dir, hi ha qui no, hi ha autors que admiro com a escrit, com a lector. Poden separar. Sí, per exemple, Borges. Borges és un autor glacial, que no hi... fantàstic, però no saps qui era Borges llegint, o què li va passar a Borges llegint Borges. Però hi ha altres, des de Maragall fins a Zweig, o fins a Marai, o fins a Albert Cohen, que són autors en què la vida i la literatura es barregen. Jo crec que això passa sempre, fins i tot quan escrius Les Guerres de les Galàxies. Vull dir que és igual, però en el fons estàs explicant amagadament coses que tenen a veure amb la teva vida, amb les teves preocupacions, amb les teves pors, amb les teves il·lusions. De vegades, el que sembla autobiogràfic és el que menys ho és, que és la circumstància. L'important, el que és veritablement autobiogràfic, és la causa, la raó, el que ha posat en marxa el text. Després, si el text passa a Terrassa, diran que és autobiogràfic, i si passa a Estambul, diran que és ficció. No, l'important... Jo tinc dues novel·les que són la mateixa, això ho he explicat poques vegades, que és el mateix esquema i pràcticament la mateixa estructura, la mateixa temàtica. Una es diu Hotel Europa i una altra La ciutat del fum. La ciutat del fum passa a Terrassa i l'Hotel Europa a Praga, però tot és en un dia, un que arriba de fora, que arriba amb el nom canviat, que hi ha una mort, que es farà responsable d'aquesta mort encara que no l'hagi fet ell... Són molt la mateixa novel·la. Què canvia la circumstància? Clar. Llavors et diuen, no, La ciutat del fum, autobiogràfica perquè passa a Terrassa. L'altra, ficció total perquè passa a Praga. I no. En el fons és la mateixa. Mm-hmm. I les causes s'assemblen molt. Mm-hmm. Estarem pendents, doncs, d'aquest recorregut. Està per acabar, encara. Mm-hmm. Dins també de la vessant d'escriptor té moltíssimes obres publicades. I ha tocat novel·la, assaig, poesia... literatura infantil i juvenil, es planteja un a l'hora de crear d'aquest no-res, d'aquesta causa, d'aquesta anar-hi, és diferent quan saps a qui va dirigit? Sí, però jo crec que... és obvi, És a dir, jo crec que l'escriptor, a diferència del periodista, jo crec que el periodista sempre pensa a qui està parlant. Sí. L'escriptor no necessàriament. L'escriptor fa el que creu que ha de fer. Ara, el què
Sí. Dicta el com. I el què dicta a l'aquí. És a dir, tu saps què vols fer, tu tens al cap una cosa i saps per què la vols fer, que sol tenir a veure amb la teva pròpia vida. Llavors, segons quin material se'n va cap a la poesia, segons quin se'n va cap a l'infantil, sembla que et dicti la manera de fer-ho, no només el gènere. A vegades fins i tot et dicta això, si és en primera o en tercera persona, si és amb els verbs en present o en passat. Totes aquestes coses que són tècniques, però que són tècniques a partir de què s'adapta millor al que tu vols dir i al per què ho vols dir. Jo crec que la clau de la literatura, la primera clau, està en el per què. Abans fins i tot que en el què, i abans que en el com. El que passa és que el com ha de funcionar, sí. I el què hauria d'estar bé també, si és possible també hauria de funcionar. De fet, jo recomano, això, llegir fins i tot novel·les infantils. La Torre, per exemple, a mi em va encantar, jo la tinc també, vull dir que l'he llegida, m'ha agradat encara que fos el destinatari més juvenil, sí, infantil al públic, no? Però vull dir que és universal, en definitiva, també, tot i tenint en compte el per què de les coses. No? Exacte. Per exemple, això, La Torre és un tema, en el fons, sobre què és art i què no és art, sobre art i història, que té més a veure, que podria haver estat perfectament bona o dolenta, això és una altra història, una novel·la per adults. Per què acaba sent per nois i noies? Perquè em va semblar que ajudava als meus fills, a gent de l'edat dels meus fills, a gent que coneixia, ajudava a plantejar-se preguntes molt complicades a través d'exemples molt senzills. Recomanem, doncs, des d'aquí. Fantàstic. Per fer un tom a la Tour Eiffel, entre d'altres paisatges. Sí. A banda d'escriptor i periodista, vostè va ser diputat per Convergència i Unió del 99 al 2002, després va passar a ser director de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que es deia aleshores, i també, em sembla, director de Promoció Cultural. Eh? Exactament. Aquest pas per la política més diària, més activa, quin balanç en fa? Li va agradar? Sí, a veure, em va agradar, però em va agradar entrar-hi i em va agradar sortir-ne. Les dues coses, i em sembla important sobretot de sortir-ne, perquè jo crec que un dels inconvenients del nostre sistema polític és que té portes d'entrada raonables, però té poques bones de sortida. La gent que ha fet política queda tan marcada, hi ha aquest desprestigi tan explicable però tan injust a la vegada de la política, que fa que qui hagi passat ho tingui difícil per tornar a la vida civil. Jo crec que aquí tenim un problema, és a dir, què es fa després de la política. Però ja estic content perquè, en un cert sentit, aquest pas per la política no contradiu, no s'enfronta amb les dues vocacions centrals, que és la literatura i el periodisme. És a dir, jo no he estat, a part de l'època de fer de diputat, i estava a la Comissió de Cultura, diguem-ne, no, el que he fet fonamentalment és coses que tenen a veure amb la política i la literatura, o coses que tenen a veure amb la política i el periodisme. És a dir, ser director general de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, que es deia llavors, és un càrrec polític? Sí. Però per mi és fonamentalment dirigir un mitjà de comunicació. Clar. Per tant, una cosa que havia fet quan estava a l'Avui. No entra en contradicció amb la resta de la pròpia vida i, per tant, jo n'estic content d'haver-ho vist, i vaig aprendre moltes coses, vaig conèixer gent molt bona, i és a dir, si jo m'hagués de definir a mi mateix, posaria escriptor i periodista, no posaria polític. Però es veu que per internet hi ha algú que ha fet una Wikipedia que no l'has fet allò, posa escriptor, periodista i polític. I a vegades quan vas a fer una conferència et presenten així. Fa uns anys jo tendia a desmentir, no miri polític, no, jo l'altre, i ara no ho faig, perquè semblaria dir, no, és que això és pecat, això és lleig, això és com haver-te dedicat a allò, coses espantoses, doncs no. Ara, sense creure que n'hagi estat mai gaire, però ara com a mínim no demano que m'ho treguin per reivindicar l'ofici. Una bona sensació es deuria deixar, perquè del Llull va ser escollit per unanimitat, oi? Sí, no. A veure, jo tinc la sensació, jo estic satisfet del meu pas per a tots aquests llocs, i tinc la sensació, però aquesta sempre és un punt difícil de mesurar, que els llocs estan satisfets que hi hagi passat, per entendre'ns, els llocs no tenen. Però que el balanç d'aquest pas és bastant consensuablement positiu. I de l'època de la corporació jo crec que hi ha una bona memòria, en una època molt difícil, de l'època del Llull jo crec que hi ha una bona memòria,
per mi això és un motiu. Potser també això que dèiem, no? el saber sortir, el quan toca, potser a vegades confonem o tenim por la retirada, confondre-ho amb el rendir-se, no? I potser realment tenir doncs, el coratge per la situació que sigui de dir fins aquí ja en tinc prou, també és de savis, això també és bo reciclar i renovar. No, no però per exemple, a mi tenia molts motius ara per deixar el Llull, d'aquests que he explicat, no d'altra mena, però tenia un motiu per no deixar-ho, que és que algú es pensés que això era dir, ostres tu, els temps són tan difícils que me'n torno a casa i que tot això tan complicat amb els pressupostos i amb la situació política tan enrevessada que tenim, tu m'ho trec del damunt. I jo no em sento un desertor. No em sé, és a dir, me'n vaig però no he desertat. I però no he desertat ni del projecte polític global. I jo crec que el puc ajudar des del periodisme i des d'altres àmbits, ni he desertat això, hòstia, el compromís amb lo públic, no? Amb el que és col·lectiu. Jo d'això no em sento desertor. Un cop s'entra en aquesta dinàmica, en aquesta fase de dirigir mitjans, de dirigir corporacions, institucions, etc., vostè troba a faltar sovint el periodista de carrer, d'anar amb la llibreta a apuntar? Llibreta a la porta. Llibreta a la porta, exacte. Però aquesta, el periodista més de carrer, de base. Sí, veus, de la mateixa manera que crec que en la política hi ha un problema de portes de sortida, jo tinc la sensació que en el periodisme hi ha un problema d'escales de baixada. És a dir, tot el nostre sistema als mitjans està generat perquè si tu ets un bon redactor et fan cap de redacció. Si ets un bon cap de redacció et fan subdirector, si ets un bon subdirector et fan director. Però després no hi ha baixada. Per exemple, no hi ha l'estatus aquí, o hi és molt estrany, i jo el trobo a faltar, l'estatus del periodista que no mana, que no és cap de res, que es guanya bé la vida, que pot fer una mica el que vol, però fent carrer. I anant de... Jo aquest el trobo a faltar. Hi és, en el món anglosaxó hi és. I aquí, en alguns mitjans excepcionals hi és, corresponsal a vegades, i jo el trobo a faltar. I en alguns casos l'he plantejat, i fins i tot quan he estat dirigint, sobretot el diari, en la corporació era més difícil, he demanat en el director, que era jo mateix, la possibilitat de fer peces concretes sobre temes concrets en els que jo creia que podia aportar alguna cosa. Perquè l'altra cosa que diguem-ne, la manca d'escales de baixada fa que passin una cosa... M'he fet gran, I per tant, ara faré un comentari de iaio. Fa que es desaprofiti l'experiència. És a dir, com un redactor de 60 anys, si no ha aconseguit ser director, no té un estatus bo de redactor... No produeix... Sí, i llavors és, clar, que et faci una crònica política algú que ha viscut la transició, que et faci una crònica internacional algú que hi era el dia que va caure el mur de Berlín, té un valor afegit. I jo crec que, fixem-nos que quan les empreses retallen, molt sovint retallen per la gent més gran. Dius, ostres, malament. Potser ja ha de ser així, però en periodisme, haver viscut i haver vist coses és valor afegit. És el bagatge aquest que hi ha d'haver-hi darrere. Potser també ens cal coratge o el que deia, no? De dir, doncs, bueno, sortim al carrer, és a dir, fa falta encara pedagogia. M'explico, el món informatiu encara és massa tècnic d'universitat aquí, en l'àmbit local, o fins i tot, bueno, Catalunya i estatal, però ens falta aquell risc de dir, posem la nostra empremta, l'individual de cadascú, de l'experiència pròpia del periodista, ens falta fer pedagogia per entendre els diaris o per entendre segons quins informatius. Sí, jo crec que exacte. Primer, que els periodistes ens hem explicat malament com a ofici, ens vam apuntar aquella cosa espantosa del notario de l'actualitat, una cosa així, i per exemple, hem jugat en una expressió que a mi em desagrada i que la combat, que és el terme objectivitat. El periodisme no té per funció ser objectiu, sinó ser honestament subjectiu. Ensenyant les cartes, però cadascú es mira les coses i té dret a fer-ho. Però potser és mentir, La subjectivitat... L'objectivitat no existeix. No existeix i, per tant, quan es diu és fingida. El que existeix és la mentida. Jo crec que la mentida s'ha d'evitar. Però la subjectivitat... És a dir, que el Barça ha jugat bé o malament... cadascú veu com veu, ara que va perdre o va guanyar, o va guanyar o va perdre, no pots dir va empatar si havia guanyat. I per tant, jo crec en aquesta subjectivitat, i després crec en això, crec en que l'ofici de periodista, intentaré no ser llarg, però deixeu-m'ho dir, entre que jo vaig començar i ara, els periodistes fan moltes més coses. És a dir, tot el que eren les feines tècniques i d'edició, han desaparegut per la transformació tecnològica i han caigut al damunt dels periodistes. I per tant, els periodistes, és a dir, quan tu has de fitxar algú per un diari o per una tele, acabes agafant a qui ja sap fer anar el sistema.
Sí, sí, i per tant agafes el becari que ja t'ha passat perquè ja sap fer anar el sistema. Perquè les rutines tècniques pesen tant en la pròpia feina que saber el sistema és un valor afegit extraordinari. Vol dir que l'endemà ja pot treballar, ja pot omplir-te una columna de dalt a baix. I jo crec que la funció del periodista no és saber com va el sistema. El sistema informàtic, eh? Sí, sí, jo sí, crec sí. que la funció del periodista és endevinar on hi ha notícies i explicar-les d'una manera clara. Molt bé, I això és un altre ofici, diguem-ne. I tant, i tant. Hem d'acabar, hauríem volgut repassar també la seva etapa a l'Avui, el Correu Català, els seus programes de televisió, el Trossos, el Millennium, el de llibres, etc. Ja ho he dit a l'inici, que era molt llarga la trajectòria. Però sí que jo no vull marxar sense fer una pregunta al senyor Villatoro. Doncs ràpidament, perquè si no, no es creu així. És una cosa que no és massa coneguda. Vostè és l'autor de l'himne del Terrassa de futbol. Sí. Expliqui una mica això, com va anar. Primera, això és paleolític mitjà, allò, la pedra polida, la pedra no sé què, la pedra encara no polimentada, vale. Jo devia tenir 14 anys i el Terrassa, que era en aquella època que pujava i baixava, una època de molt esplendor, estrany, un esplendor raríssim, però i una miqueta sospitós. Però en aquella època d'esplendor, per uns tornatxos que feia a final d'estiu, va decidir tenir un himne i convocar un concurs. Jo tenia 14 anys i jo anava al camp del Terrassa, encara faltaven anys perquè fes les cròniques del Terrassa des del Terrassa Informació, i vaig fer una proposta que a més era en català i per això tenia un punt allò de... Encara més. No, sí, allò de bé, allò. I va guanyar, i li van posar una música al professor Marco, que era el director de la banda de Terrassa, i de... Terrassa, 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 endavant, endavant, endavant. I si l'hem sentit. Sí. L'heu sentit? Sí. Bueno, al camp el posen. El posen encara? Sí, i tant. Bueno, ara no ho sé, però a l'època de promoció de segona de fa 6 o 7 anys sí que el vam posar. Doncs sí. 14 anys. Pecats de joventut o no pecats. Bueno, el primer premi, no? Devia ser el primer premi, això sí. El primer premi que va tenir. No ben bé, perquè havia guanyat cosetes de poesia als Jocs Florals d'Andorra o a Ginebra. Però de les primeres coses, sí. Molt bé. Continuarem redescobrint el passat i el futur del nostre convidat, el senyor Vicenç Villatoro, que avui ens ha acompanyat a l'Antena 3, i que li agraïm moltíssim la seva visita alhora que a les seves paraules, evidentment. Gràcies. Gràcies i fins a una altra ocasió. Ho deixem aquí, tornem la setmana vinent amb un nou convidat. Adéu-siau. Adéu-siau.